A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Hola a tots i a totes i benvinguts de nou al podcast a Delirium. Jo sóc el Magí i m'acompanya... el Marc. Avui tornem a ser dos, llavors ara avui te deixo jo els honors a tu d'explicar per què no ha vingut el Robert. Bueno, el Tatai fa poc una companyia així especial, concretament la d'Elon Musk, que és un bilionari i tal, va convèncer a un grup de gent d'anar a la Lluna i el Tatai pues, s'ha volgut presentar i ha marxat cap allí. Quan tornarà? No se sap encara. No, és clar. Però... com ens comuniquem amb ell, no? Si ja em diràs tu. No sé. O sigui, ara està a la Lluna. Sí, potser té el mòbil sense bateria. Sí, no, segur que el mòbil ja l'ha perdut per... Sí. Se li ha caigut a Marte, el mòbil. Sí. Sí. Hòstia, el que no li passi al detall és... Sí. Bueno, l'altre dia, ho parlàvem abans també... ens van donar les notes ja del TDR, del treball de recerca, després de tants mesos... Bueno, no un any potser, però tants mesos fent-lo, i al final, hòstia, és com un sospiro, no? Ja que t'hagin donat la nota, ja estàs tranquil i uf, sí. Què tal? És un sospiro, però... sí, però no. Per què? Perquè jo és que em vaig quedar quasi igual. Ja sé que, bueno, però un perquè drama, jo no? No el tenia tan malament. Saps? O sigui, que tu et van donar la nota, era una nota que més o menys t'esperaves i ja està. Sí. Bueno, però ja ho dic amb el sentit de que ara dius, bueno, una feina menys. Home, a segon de batxillerat seria un problema menys, queda 99, saps? Exacte, algú així. Sí. Però per això et dic. Sí, és que hi ha gent que el portava molt malament. De fet, hi ha un de classe que el va fer, més de la meitat el va fer en una setmana o així. Hi ha gent, sempre hi ha gent que diu això, però tu t'ho creus realment? Jo crec que no. Hi ha gent que ho diu, pot ser molt, molt passota i el que vulguis, però potser com per fer-lo tot en una setmana o en uns dies, jo crec que tampoc, eh? Com la típica de, no, jo no he estudiat. Buah. Uau, no he estudiat. Hòstia, aquesta és molt, aquest sí, és molt típica. Sí, és molt mític, eh? Que ja està a primària, això. És que i ja no molt... només és de la nostra generació, eh? Jo crec no. Que és de totes, eh? Sí, sí. I les que vindran, eh? I les que vindran. Sí, ens vindran els nostres fills i ens diran... és que jo no he estudiat. No, els fills no, els fills al revés. Davant del paper i la mama, sí, sí, sí estudiat sí. I el que vulguis. Exacte, sí, després treuen un 8 o un 9. Millor, doncs, si són els fills, millor. Llavors, avui anem a destapar la veritat, no? Una mica del treball de recerca. Anem a, sí. A desmentir algunes coses que en altres ens deien. Sí, pels futurs estudiants de segon debat. Per si ens escolta algú, sobretot els del 2007, que ja deuen estar... Sí, 2007-2008... Sobre el, clar, ara estem sobre el març. Ara nosaltres sobre el març, que potser ja es comença a tenir la idea, no? Ja te fan sí. Complir alguna cosa. De fet, l'altre dia a classe estaven dos profes fent els, ah, ja els tutors, assignant els tutors. També et dic, lo dels tutors, o sigui, acaben un TDR i diu, hosti, quin descans, i en dos dies tornen a tenir un altre, o sigui, i això, doncs alguns es tiren així 40 anys, perquè si estàs fent de profe 40 anys, imagina't la quantitat de TDRs que sí. Veus. La veritat és que sí, perquè és que és constant. Ja. I damunt no, els profes no tenen un, tenen dos o tres o quatre. Tenen diversos. Bueno, potser n'hi ha un que té un i els altres que tenen quatre o cinc. Sí. Sempre sí. Li toca pringar algú, això és, a la vida és així en general, o sigui... Sí. Llavors, hem buscat, bueno, no hem buscat, sinó alguns que, algunes coses que ens deien, coneixíem gent més gran que et deia, pues el TDR i tal, el TDR... Uh-huh. També depèn del tipus d'estudiant que ets, jo crec, el que dius del TDR. Sí, el tipus d'estudiant... el tema també. Sí. Això depèn molt. Llavors he agafat algunes frases que bueno, anem dient una a una jo, sí, es van sentint d'aquestes, llavors l'anem comentant una per una a veure si podem ajudar, diguem, podem donar algun consell a les futures generacions. Exacte, mite o realitat. Sempre, ens agrada aquest nom, llavors deixem-ho així. Sí, és que és una secció nova aquest any, saps? Sí, la vam fer l'altre dia també amb la Aitana. Sí. Ho aprofitem tot com podem, eh? Sí,
Vale, la primera és que al TDR només cal copiar informació d'internet, tipus, tu fas un copy-paste d'això, d'allò, del que vagis trobant, fins i tot, ara podem parlar també de la intel·ligència artificial, tipus del chat GPT, que també ho coneixem naltros, i ja està. Què opines? Aquesta jo vale. Crec que... en referència a la frase, que només cal copiar informació d'internet. Sí, no, jo crec que... Aquesta... Jo crec que no. No. Aquesta potser no. S'ha columpiado, aquesta... Sí que és veritat que hi ha parts del treball, la primera part, que és tota la introducció, sí que pots utilitzar altra informació ja copiada, però recomanem des d'aquí transformar. Transformar, no? Tipo, no fer-la tu, sinó transformar-la. Bueno, algo és algo, sí. Sí, la pots fer tu, però bueno, és més laboriós. Sí. Sí, però bueno, no es nota tant, perquè a vegades si copies una cosa directa a part de la Wikipedia, els profes, potser si la copies d'un altre lloc no et diran res, tal qual, eh? Però si la copies de la Wikipedia ja els hi fa mal. Per molt que sigui copiat d'un altre lloc... A mi em van dir, la meva tutora em va dir que si copiava algun lloc, textualment, A veure... que transformés les paraules i tal perquè no es notés. Vale. I perquè els altres no es calessin d'això. O sigui que realment els profes ho saben. Sí, tampoc diràs, no copieu, perquè no és com copiar un examen, aquí ho pots fer mentre ho facis amb una... Sí, no es fan tècnica. Els tontos. Ja. Digues la segona, a veure. Vale, la següent és, el professor només vol que seguim el seu punt de vista, és a dir, la seva manera de fer, i s'ha de fer el que ell vulgui. Vale. Bueno, la primera l'hem deixat com mite, llavors aquesta segona jo almenys... Jo crec que aquesta depèn del professor. Amb aquesta podríem tenir... Hi ha algun professor que potser és realitat? Tot i que jo crec que tira més cap a l'altre costat. Jo crec que un profe tampoc te farà adaptar el seu treball... O sigui, adaptar el treball tot això, fes això... T'ho ha de dir, O sigui, t'ha d'aconsellar. Però com per obligar-te potser i no deixar-te crear tu, jo crec que algun profe t'ho pot fer, però que normalment no, no? Normalment no, perquè... Tot depèn perquè... si és un profe molt nou, ell no sap del tot com va. Per tant, et pots tu triar coses i tot això. Però si ja és un profe que s'està a punt de jubilar... Sí, bueno, aquesta experiència ja, sí. Sí, doncs aquest potser sí que pot, et pot condicionar més. Doncs fes això, fes allò... No sé tu, però almenys la meva tutora del TR era... M'ha deixava fer coses... Però fins a cert punt. Sí. Clar, és que nosaltres, a part de fer, òbviament, doncs, dos temes diferents, també tenim dos tutors diferents, per tant, podem... O sigui, ja són dues opinions les que tenen, perquè sí. Són dos tutors diferents, dos temes diferents, llavors... Sí, jo també tenia bastanta llibertat. Tipo, home, sempre que se li ha de consultar alguna cosa ho pots fer i et dirà, vale, jo ho faria així. Però tampoc, en el meu cas, tampoc me seguia molt de fes així, fes això... Era bastant lliure, però ens enteníem, diguem. Era bastant lliure, però sí que és veritat que hi ha algunes coses que són... Sí. O ho fas així, o no ho fas... Sí, t'ho borren, no? Sí, a mi m'avorraven coses. Sí. Bueno... Saps, estàs tota la tarda treballant i potser totes les parrafades que has fet te les borren. Això perquè et diu, jo què sé, és innecessari. Ja. I això és veritat. La informació que no sigui tan necessària, no la feu. Ja, tot i que són 50 pàgines, perquè se dice pronto, però 50 pàgines, uf, són bastantes, però tampoc posis tonteries. Tipo, tot allò que no vulguis posar-ho i tal, ho pots posar als annexos, perquè els annexos també en podem parlar. O sigui, allò dels annexos és... Tu em vas fer o no? Jo vaig fer... Sí, però vaig fer dues o tres pàgines, Jo potser una mica més, però que els annexos poses bàsicament el que pots colar allí per tenir alguna cosa, Sí, saps? Jo els diria a aquests que faran el TR... que al principi no s'estressin, perquè a mi em passava que veia que em faltava informació. Sí. I veia que tothom estava fent un munt d'informació, un munt de pàgines, ja, i tu en plan. I jo no tinc res encara. Sí. Tranquils, que al final s'arriba al final del TDR a una bona quantitat de pàgines. És veritat, entre nosaltres comparàvem com els nens petits. I tu quantes pàgines tens? Pues jo 15. Ah, jo 10. Pues jo 30, saps? Ho fèiem entre nosaltres, que dius. I tots més o menys tenim les mateixes... Sí.
les mateixes pàgines. A l'estiu potser també és quan t'has de centrar més, eh? A l'estiu, si l'aprofites, pots avançar bastant, eh? Si pots, tipus, clar, a l'estiu el tutor, algun dia pots parlar amb ell, però els dos estareu bastant desconnectats, tampoc ens enganyem, saps? Sí, però a l'estiu... Jo vaig aprofitar-lo. Sí, el vas aprofitar. Sí, sí, sí. Home, no el vaig fer tot a l'estiu, però jo crec que a l'estiu... Tipus, la majoria del treball el vaig fer a l'estiu. O me vaig centrar, sí, a posar-m'hi... Tu ja vas tirar més al setembre-octubre o què? No, no, a veure. Jo, sí, jo setembre-octubre. Setembre-octubre, jo crec, molt més que l'estiu. És que l'estiu passa, hosta, molt. Tothom diu, no, ja, l'estiu m'hi poso, eh? Ja, ja. I però després llarg, arribes al 1 de setembre i dius, hosti, no m'he posat encara. Però és que és normal. És normal, de fet, hi ha profes que diuen, tu ves-me passant informació del que fas... Sí, sí, sí. Però al final no els hi passes. Ja, a veure, això també depèn de cada cas. I... Normalment, si t'hi poses molt a l'estiu i tal, al final del TR vas més tranquil. Per això, sí, sí, sí. El tercer diu... Bueno, aquest és una mica... el podríem discutir, però... Diu, es valora poc el treball que es fa. No se sent tant aquesta, sí, és veritat, però... Jo crec que en el sentit això, no? Que al final és un treball que has estat fent durant mig any, potser, així en sèrio, sí, té 50 pàgines, compta un 10% de la nota del que és el batxillerat i la CLE i tal. Jo crec que realment està infravalorat. Aquí almenys a Catalunya que el fem, perquè les altres no el fan, això després ho parlarem. Creus que està bueno, infravalorat en el sentit que bueno, el TDR és així, ja-ja, però té la seva importància, eh? Puja, eh? El TDR puja un punt, sí, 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 perquè sí, és un 10%. Si tens un 10... Tu me sembla que tens un 10, sí, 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 jo tinc un 9. Doncs puja bastant. Però clar, sembla que no, però si no t'arriba la nota... Buah, tu la pots jugar al TDR. Sí, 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 sí. El TDR, hi ha gent que ha repetit curs pel TDR. O sigui, no deixa de ser important. Pot ser. I és com una assignatura extra. Tot que la fas a casa. La gent el veu com... A vegades dius, bueno, el TDR... Tu... Sí, la gent el veu... Bueno, com si fos un treball més de sí, classe. Sí, sí. Però al final es nota, eh? Sí, sí, sí. Ma germana almenys el va notar i més si vols optar a carreres que tinguin notes altes, a lo medicina, enginyeries i tal... Que, si te falta aquest punt ja no pots fer res, sí, directament. És que... Sí, sí. També et dic, si fas bon treball pots tenir fàcilment un 9 o un 10. Sí, sí, un treball assequible, almenys, bueno, potser depèn de l'institut, eh? Però estem acostumats a dir això, però sí, o sigui, s'opten per notes altes, potser a partir del 8, si has fet un treball decent, correcte, a partir d'un 8 ja el tens. Sí. Sí, sí, jo crec que sí. Tenir un 7 per tot el treball que has fet... Potser és que... O t'han estafat o podries fer alguna cosa millor. Sí. Bueno, llegeix la quarta, si vols. Aquesta la deixem com a mito. No, no, com a realitat. Perquè com a realitat, poc, sí. Sí, sí, sí. La quarta, no? Hmm. La quarta és que aquest treball al TR no s'hauria de fer a segon debat. Aquesta és bona, eh? Això també ho diuen alguns alumnes. Nosaltres ara ho podríem dir, també. Ja formem part d'aquests que... Aquesta és bona, sí, sí. Jo crec bona? Que aquesta és realitat, sin más. Tipo, pensa que... Tot i que, no sé, tens més coses i menys, bueno, i més coneixements com per fer-lo, potser, o el que sigui, potser si el fas a primer ja te'l treus de sobre. I a veure, el fas a batxillerat igual, o potser fins i tot a final de quart d'ESO, una altra història, canviar... No sé. És que a quart d'ESO hi ha el projecte ja, de recerca. Que també podríem discutir, no? Perquè bueno, no té res a veure, jo crec. És innecessari total. Però no per això, sinó perquè és molt diferent, tipus el PDR. Te preparen com pel treball de recerca, però jo recordo algunes coses que fèiem, algunes activitats i tal, i ara realment si ens posem a mirar les coses que hem fet, comparéssim, diries, a mi m'han fet fer coses i m'han ensenyat a fer coses que potser podria haver inclòs, però no ho he inclòs i tinc bona nota. Sí, no sé. Sí. Per mi és innecessari a quart fer el projecte. Bueno, innecessari o que, bueno, sí, que des d'un altre punt de vista. O... Jo crec que la gent no l'aplica. Sí. No, exacte. Més que no s'hauria de fer segon debat, jo crec que a batxillerat no s'hauria de fer. Ni a primer, això ja és una ni altra a segon. A vegades, ara que l'hem acabat, ja és una altra cosa i tal, però mentre estàs fent-lo i estàs estressat perquè tens exàmens, tens CDR i tens tot, sí que és veritat que a vegades dius, hòstia, ojalà ser un tio de... Tant de bo ser un tio de Galícia o tant de bo ser un tio de Castilla i León, que el TDR ara seria un sí, problema menys. Però al final... Si ho penses fredament, te puja un punt i, bueno, si ho fas de forma ordenada,
sí, no sota malament. Si ets aplicat i tot això, sí. Però si ets un desastre, no. Ja. És una cosa que fa Catalunya a part de les altres i, bueno, ja t'he dit, podríem discutir-ho, però... Però, bueno, aquesta és realitat. Sí, ho fa Catalunya i no ho fa Balears. No? Sí, és veritat. Crec que no. No. És que jo crec que és una Catalunya cosa exclusivament de Catalunya. Catalunya vol ser la diferència. Altres hem de ser els jefes en investigació, en el que sigui. Vale, la cinquena és que ens treu molt de temps. Bueno, l'hem comentat una mica abans, aquesta. Temps, sí. Temps lliure, sobretot. Sí. Sí, aquesta potser sí que és veritat, també. Però és el que discutíem abans, que si ho fas de forma ordenada no te'n traurà molt. Home, clar, si ho vols fer en una setmana, aquella setmana no tindràs vida, no faràs res més. Yeah. Però jo crec que aquesta, sí, més o menys, sí que te'n treu. Però potser no el suficient com... Te'n treu, sí. Jo me'n recordo que van dir que... Quantes hores van dir? Deien un número d'hores i al principi deia mala. També t'ha dit, depèn de la persona, no sé, potser. Quantes hores van dir? 40 hores? Recordo. Potser algú així, i de principi te dius 40 hores i dius, però què m'he de tirar, dos dies fent la recerca? 40 hores, va dir el profe, una hora al dia, ja, això, durant no sé quants, no sé què, no sé... No, perquè si fas una hora al dia és que literalment hauries acabat el treball, què? Al 3 mesos abans, potser, que no hi ha cap problema, però no sé. No, és fals, és fals. Quina és? És la següent, anem per la 6. La 6, mira. Mira, aquesta també està relacionada, és que ho hem parlat, ja, això. Sí, bueno, som uns pringats perquè som l'única comunitat que ho fa. Bueno, ja ho hem dit abans. Jo crec que sí. Uns pringats. Realment. T'ajuda a aprendre a fer treballs i tot això? Sí, però és que ara no toca. Ja. Entens? Perquè el TR realment és com un projecte a final de carrera. Clar, després hi ha el TFG, però això també es fa a Catalunya o és una cosa? Allò potser sí que es fa a tota Espanya. Es fa a tota Espanya, el treball de final de grau. Bueno, per això podríem entendre que és una bona idea, perquè després pel TFG potser ja tens alguna... Tens des d'aquest punt de vista idea, encara. Tens alguna idea, però pensa que això es fa a quart de carrera. Ja. O sigui, ja han passat... Bueno, estem pensant... han passat pues, 5 anys. Aquests quatre. I a part 4 anys universitaris, sí, o sigui... Això sí no repeteixes. Ja ni te'n recordes. Això sí no repeteixes, eh? També. Imagina't. Jo aquesta potser la considero... No mita, però... Bueno. Que se t'oblida. Sí, per això, però... Com si jo et dic, 10% de la nota. Què fèiem, jo què sé, què fèiem a segon d'ESO? Sí. Pues no tinc ni idea. Sí. Home, el TDR és una cosa potser diferent, perquè... Sempre te'n recordaràs mínimament d'allò que has fet, de la nota, però... Sí. Bueno, tampoc te canviarà la vida. La setena, ara ja anem acabant, la setena diu que no té cap ús o aplicació posterior tipus pel futur. Home, aquesta, a no ser que hagis fet una investigació que hagi canviat el món, és real que tampoc crec que, no, que vagi molt enllà. No té molta influència. Depèn del treball. Home, si et dediques a la investigació, sí. Clar, o bueno... Però si al final ets constructor, doncs no té res a veure. No, sí, aquesta, ja t'ha dit això, a no ser que hagis fet una investigació que no s'hagi realitzat mai o una cosa que sí que pots treure coses útils, no ho sé llavors, saps? En altres casos no sé si... Ja. I l'última de totes, és els alumnes fan tot el treball amb IA, amb intel·ligència artificial. Aquesta és nova, aquesta, perquè aquesta potser els del 2005, tipus els de l'any passat, no? Els nostres, bueno, al revés, nosaltres som els seus deixebles, jo crec que encara no podien utilitzar, bueno, no podien, no utilitzaven cap tipus d'intel·ligència artificial perquè estava por ahí, estava apareixent, però jo crec que no els va donar temps a fer-ho amb intel·ligència artificial. O sigui, nosaltres potser vam ser els primers que realment vam poder començar a fer-ho així. Jo t'he de dir que jo he utilitzat bastanta... a veure, potser el 100%... O sigui, no crec que sigui un percentatge. 100% no. Però jo he utilitzat potser un 30%, sí. Bueno, vale. Jo sí que és veritat que per la part teòrica... És que la part teòrica, al final, és una cosa que pots trobar d'internet al qual. Llavors, si ho treus d'una intel·ligència artificial, te dirà el que troba per internet. Sí. Llavors, i també potser per donar idees de cara als resultats, tipus, jo feia taules comparatives també i te dona punts, això... O sigui, no la informació com a tal, sinó els punts o tal. Per organitzar-ho una mica o fes... Sí. És mitjanament útil. Així. Sí. De fet, jo no sé com fer treballs sense intel·ligència. Ara no ho entens, no? Si ara veus el cas o la situació d'un alumne de primer o segon d'ESO, diries, buah. A segon d'ESO? Per dir alguna cosa. No utilitza intel·ligència artificial? És que el ChatGPT t'atreu el curs. Sí. I ja està. Nosaltres, quan érem com ells, pues,
jo que sé, la Wikipedia, per exemple, era com... Uau, la Wikipèdia. Bueno, la Wikipèdia era... És que semblem ja bueno, just dient sí. Això, però... És que és així, d'aquí 10 anys diran... Jo què sé. Ah, ChatGPT, que antiu. Sí, que antiu. Ja directament, és que no sabria ni què dir-te. No, pitjor no, un robot... Sí. un botó ja t'ho fa. Un botó ja t'ho fa. Després també hi ha el tema dels premis, també. Bueno, per això encara no estem gaire posats. Home, jo no guanyaré premi. No, però no sé com se fa, o sigui, no sé. Crec que te pots presentar de forma tipus particular, te pots presentar tu i ja està, eh? Tampoc... A veure, el centre dona uns TDRs que ell creu que són els millors i pot ser que guanyin o no. Ja. Però jo crec que d'altra banda també te pots presentar tu. Tipo, home, si tens un treball decent amb bona nota, si organitza, per exemple, aquí un premi a la Universitat Rovira i Virgili, si et vols, suposo que amb el permís i l'autorització del tutor teu... I de l'escola, o de l'insti... Del tutor? Jo crec que sí. El tutor sembla que no, però a tots els llocs surt el seu nom. A vegades, si busques a un profe, jo que sé, del nostre insti, del que sigui a Google, te surten treballs de recerca. Jo ho he fet algun cop, he buscat algun profe a Google. Qui no ha fet això? Algun? Algun, tots, no? I te surten treballs de recerca, que potser han guanyat algun premi i surten treball de recerca del tutor, tal. Això és el palmarès. Tu creus que se posa la medalla? No, realment té alguna cosa de mèrit, però clar, sí, el pes... Sí, però poca clar, cosa. És que si no tindrien ja quants TDRs, no? Fets. A veure, com els Champions del Madrid tindrien aquestes. Sí, serien, viurien d'això, no? Sí. Bueno, ja està, més o menys hem parlat una mica d'això. Sí, de... una sessió informativa, light. Sí, amb una mica, bueno, també uns quants consells, sí, uns quants advertències, sobretot. Sí. Però que en definitiva tampoc creiem que el TDR no és una catombe. Sí, no els matarà, o sigui, podran seguir amb la seva vida. Exacte. Perquè... Si jo ho he fet, potser tothom ho pot fer. Potser en general el pinten pitjor el que és. La selectivitat encara no podem opinar. També diuen això, el que he dit ara, que a vegades diuen que la SL no és tan xunga com sembla, sinó que si has anat sempre treballant... Sempre te pinten malament. Sempre. Sí. Sempre t'ho pinten malament i arribes i dius, pues això no. Després sempre és pitjor. Ui, primer de carrera, bueno. Ara no podem dir-ho, però per exemple t'ho pinten amb quart d'ESO, t'ho pinten i dius... Sí. Ho veus ara i dius, a veure, tampoc te passis. Ja. Vale, doncs fins aquí el programa. Magí, quina hora és? Bé, doncs són les 10:49 i esperem que us hagi agradat el podcast. Bona nit. Casinat, em fan tirar les promeses al mar. I no sé quant tornarà. Les imatges d'ella em venen al cap. I no, ja no sé si vindrà. No paro de pensar en si apareixerà demà. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.